s'acaba. Per a molta gent, un any ple de dificultats segur. Tot i això, quantes més dificultats, la vida em recorda la importància de tenir-nos els uns als altres, d'ajudar-nos, d'estimar-nos. Per això, des del cor de la Sem Santa Cecília volem desitjar-los un any ple de bendicions, d'abraçades que abracen la vida, salut per brindar, amor per omplir l'ànima, cançons per enriquir la vida, matins plens de sol i capvespres plens de lluna. Bon Nadal per als seus, per als meus, per als nostres. Bon Nadal!